que agarreres que se pepa con la nota que avui vinguem a sopar la casa que tinc en mucho sort. Este bar, esta especialitat, sobretot en Bràsia, sobretot. I el bocadillo tradicional d'Espanya de l'any 2025. També té el cacau d'or de l'any 2024. I té el concurs guanyador de millor almorzar de mucho sort de l'any 2024. Té una tradició molt important d'este bar perquè se va fundar en l'any 1922. Això ja té un poquet més de 100 anys, ja té. Anem a sopar i a veure què demanem, però sobretot anem a anar coses de brasa perquè s'especialitzen sobretot a són brases. Pues mireu, hem demanat mollejes, que estan així, i calamars. Calamars, mireu com són. Són tipus així abunyolats, Buah. Un calamar, mira. Calamar, Mireu. Qué raro, Que normalment per ahí fiquen pota, però no és pota, Estan molt bons, acabes de fer. No tenen xus d'oli, Deu ser, anaves a menjar-te bunyols? No, cariño? Igual, agarren llimonada o cerveza muy fresca, con la mezcla, le piden un poco de bicarbonato, un poco de royal y a la nevera. Y en el oli muy calent, embullir-los un poquet, estan espectaculars, Mireu, fíjate tres que n'hi ha ahí de calamar, mireu. No té ni gota d'oli, Gens, zero. Jo crec que és dels millors que hem provat, Per mi, Uno dels millors, Y esto té més sabor. A ver, que no és calamar. Con el mosaic que se tira El calamar té més sabor. y la música es más forta, más dureta. Té més caràcter. Són increïbles, Nos han aconsellat que havia que demanar i tot, Anàvem, si no falla res, sobre el tir segur, M'han dit que són del cor de la vaca. Pimentó de patró. De loco. Estan, pues, paregut com el morro, tot això. A mi m'encanten, estan supermolletes, superbones. Tenen així un poc de graseta, no, canyó? També lo sé. A veure, n'hi ha que reconèixer que està molt ben fet i molt bo. Però no és algo que jo demanaria perquè jo ja he de pensar d'on ve, no per una altra cosa. Se nota que estan fetes a la brasa. D'ahir vegam, con Jairo les està fent-les a la brasa. A mi m'han encantat, Estan supertendres, estan, no canyos, superjugoses. No costen de mossegar. No, que va. Se les fan en la boca. Estan superjugoses. Jo el demanaria, és un altre plat que demanaria, I està molt ben cuinat, A la brasa els han fet perfectes, que sí. Pues l'últim plat que he demanat és un entrecot a la brasa i anem a provar-lo. Sí. Hòstia, que bo, se desfà. Buah. Que sabor a brasa que té. La humanet de la brasa, Està perfecte, Està No, per favor. sellat. Que sabor que té, Un sabor a brasa de por, És el millor plat de tots, A mi m'encanta, N'ha que dir-ho tot, que este local s'especialitza sobretot en almorzars, Per ells entre coses de menges no estan tendres i és com està l'anyó. Però és que la brasa fa molt, Ha ficat pimentones, molt bons, Té massa sabor per ser de bolsa, això. I si no són de bolsa, Jari. No? No. De bolsa no són. Ah, pues millor. Té massa sabor per ser de bolsa. Està boníssim, Res, que li he dit a Paco Granota que se'n vaja. Que ara me quede jo en el postre, que el vull que sol és pa mi. Flipeu. Tiramisú de cremaeta. Això té una pinta, mireu. Una cosa gordi, que no m'ha pogut resistir, ja tengo que ficar la cullera i tot. Quan se menja el tiramisú, tinc que ficar la cullera hasta baix i ja agarreu, des de baix ja agarreu tot. A veure, és com si te menjares un tiramisú, en la textura del tiramisú, el mascarpone, el cacao per damunt, el bizcochet, és que està super... I el bizcocho en veritat és un saboiardi. No sé si gastaran saboiardi, no ho sé, Bueno, si veniu, això ho heu de demanar sí o sí perquè és una manera de culminar el sopar. N'hi ha que dir-ho tot, que està tot molt bo,
I per últim que m'he demanat un cremaet. No sé si anem a alguna copeta, algun xupitet de carinyo. Anem a provar el cremaet, va. Cremaet, mire, quan fiqui la cullera, porta un dit i mig de ron i anem a provar-lo. Porta també per damunt un poquet de cafè, de granes de cafè. Porta també llima, mireu. Com una oloreta de por, Sí? Mm. Agarra el meu. Olor al teu i veuràs, carinyo. Una oloreta... Després molt bons aromes, Uah. Si no, jo crec que és el millor que havíem provat, Jo crec que sí, Sí? Se nota tot. És que se nota tot. I igual gastem un cafè també de màxima qualitat, que no ho sabem. Un cafè de selecció, què podria ser? Perfectament, perquè el proves i tots els matisos te se queden, És molt bo, Sí, sí. M'ha quedat... Sí, i no te nota quasi l'alcohol. M'ha quedat sin paraules. No se nota quasi l'alcohol i se nota molt el que és la llima, la canella i el cafè. Se nota I molt. té cos. És que I té cos. No, i és que té molta espumeta per dalt, Així gastant un cafè de selecció segur. Si no és impossible fer-lo així, no? Pues me el compte. Sí. 68 amb 70. El postre ha costat 150, molt econòmic, Els cremats a 2,20, baratos, Después escaramas a romana a 12 euros, les mollejas a 15 euros i l'entrecot a 20 euros. Un doble que han demanat, 2,80 i 3 copes de vi, pues molt barates, a 3 euros. No, total 68 a 70. És més que recomanable, és per tornar a vindre. Però si t'agraden les brases, sobretot, Per almoçar. tinc de vindre a almoçar, perquè ho sabia. Però nosaltres que com a almoçar no s'alcem ni pegant-nos, pues vingam a sopar. És el que n'hi ha. Pues res, no oblideu subscriure-se al canal i donar-li like. Adeu.